Doncs jo vaig triar de fer aquest practitioner de PNL pensant que inicialment em seria útil en la meva professió, des del pla, des del punt de vista de la comunicació. Bé, jo vaig venir aquí al centre de PNL buscant algunes eines per saber fer jo millor les coses, per intentar comprendre els altres, per comprendre'm a mi. Jo, si he vingut amb aquest curs de programació neurolingüística, era principalment per agafar unes eines per viure jo d'una manera més pràctica, més còmoda, més fructífera. Realmente estaba en un proceso de cambio personal, estaba buscando otros mapas, mi mapa era mi mapa, y entonces me costaba entender de la otra gente. Quan vaig descobrir el ICPNL, llavors vaig dir, hòstia, pues endavant. I ha resultat que molt probablement serà útil per això, però a més m'ha ajudat a conèixer més a mi mateixa i aprendre coses que m'ajuden al llarg de la meva vida a mi mateixa. No pensava trobar tot el que he trobat, tot, a nivell d'eines i recursos per jo poder solucionar els problemes diaris, els problemes que puc tenir a casa, amb els meus fills, amb el meu home. La veritat és que sí, que te donen moltes eines que t'ajuden a anar per la vida moltes vegades sense tant de patiment o entenent moltes situacions que abans de fer la programació neurolingüística me costaven d'entendre. Anava amb una intenció oberta, no venia simplement la confiança que tinc en ell és suficient com perquè jo vingués aquí per saber què trobaria. La programació neurolingüística entenc jo que és un conjunt de coses que tots coneixem com a persones que som. El que passa que t'ajuden en aquest curs a reestructurar tota aquesta informació i a saber quan la pots utilitzar i quan pots disposar d'ella. Trobo que és més com un camí de vida. I, bueno, això. I llavors és un camí de vida que un ha d'aprendre a aplicar en la seva persona. Entonces entiendes a la gente, ¿no? Puedes empatizar mejor, entender otros mundos, te enriquece. He conegut un grup de gent increïble, molt dispar, amb edats, amb professió. No pensava trobar uns professors tan competents i tan acollidors i un grup de companys que crec que és de lo millor que m'he pogut trobar en aquesta vida. Moltíssimes gràcies per tot. I bueno, llavors estic content i orgullós de que un dia algo dins meu me despertés la PNL. Compañeros geniales, cada uno de su casa, de cada uno de una manera, genial porque te enriquece ver otras maneras de ver la vida. Los profesores muy bien, ¿no? Es muy ameno, mucha práctica. I això, doncs, clar, te fa una vida molt més pràctica que al final és el que... i més feliç, clar. Que al final és el que jo anava a buscar. Que no dir del professorat, igualment. Molt contenta d'haver fet el curs i moltíssimes gràcies. És fantàstic poder tindre formadors tan naturals com altres perquè et dona la... lliga molt, crec jo, amb la manera de fer de la PNL pel sentit aquest de que tu ets conscient de que has d'anar transformant-te a tu mateix constantment i per tant seria enganyar-te a tu mateix, no ser honest, perquè aniria en contra dels propis principis de la PNL. Te sientes muy en casa, al final vamos a comer juntos y bueno, y fantástico, o sea que repetiremos y os lo recomiendo a todo el mundo y bueno, ya está.